Benvinguts una volta més, una vegada més, ací a Personatges, en l'espai de pàgina 66 de Doble 6. I el que anem a fer és conèixer això, conèixer personatges, conèixer persones del nostre entorn i el que volen començar en aquests personatges d'avui és coneixent els que són directors de centres dels nostres fills, no? de les escoles i dels centres educatius de la comarca. I estem, per això, en Marc Segura, benvingut a Personatges. Hola, què tal? Que Marc Segura és director general de la Salle i han dit, bueno, pues comencem a conèixer directors per Marc Segura, que és el director de la Salle. Fa poquet? Sí, mesos, no? Es començarà, podríem dir que oficialment em vaig estrenar en setembre, no? L'1 de setembre, sí que és cert que bueno, prèviament ja ho sabíem i intentes encavallar un poc el procés amb el director que hi ha abans, amb Lluís Verdú. No? I bé, ahí estem, provant i treballant dia a dia. Tu eres biòleg. Sí. I les classes que dones, de què són? Són de biologia. Poquetes ara, perquè hi ha més hores de despatx, no? Més hores d'ordinador, de burocràcia, però bueno, les classes són importants, però almenys a una persona que li agrada la docència perquè és el teu KitKat diari. Quan tu dones classe, disseccioneu coses i això? No molt. No. Mira, les classes, per exemple, al segon de batxillerat, s'intenta fer alguna coseta, però un segon de batxillerat estàs preparant els alumnes per a l'ESPAU, i jo dic que per... L'ESPAU és el que antes era el selectiu. El selectiu, així, correcte, sí. Estan bé amb les persones de moltes edats. Sí, les proves d'accés a la universitat, sí. L'antic selectiu, no? L'antic selectiu, jo dic que per desgràcia, este país continuem igual i és un examen teòric, prepares els alumnes per una oposició. No? El temari és molt, molt dens i per tant al final t'has d'obligar com a professor a concloure i acabar el temari, perquè no pots llançar a un alumne al seu futur o a un examen sense haver treballat tot el tema. Aleshores, és més assignatura teòrica. En altres cursos sí que hi ha alguna pràctica, però jo més que de laboratori preferís de camp. Això, no? Perquè jo volia preguntar-te, perquè t'ho vas sentir dir, tu que eres de bata o de bota, o sigui, biòleg de laboratori o biòleg d'anar al camp? I jo soc més de camp, no? La meva vocació realment, i suposo que després parlarem. No? La meva vocació era la serra, no? I continua sent, no? L'ecologia, el medi ambient, la preocupació pels problemes i el meu contacte i interacció amb la natura, que és molt important, no? És quasi com un déu per a mi. I, pues, bueno, jo biòleg de bota, de camp... Per què vas fer biologia? Perquè realment... bueno, n'hi ha molta oferta, però realment és per difícil. Vocació. Jo crec, la biologia per vocació. Jo penso que després el tema de professor i acabar de director més per... algo més conjuntural, no? Jo vaig començar a estudiar infermeria. Perquè la gent en dia a casa i els companys i algun professor que de biologia anava a morir-me de fam. I hi havia un boom d'infermeria, hi havia molta feina a Anglaterra, i a la promoció, a la meva promoció a l'institut, 6 persones van començar a infermeria, només 3 han continuat o han acabat sent infermers. Altra gent, doncs, medicina, educació física, jo biologia. I als 2 mesos d'estar fent pràctiques vas dir, això no va amb mi. Un corredor d'un hospital, ajudar a la gent és vocacional i m'agrada, no? Però un corredor és molt fosc i la llum és molt artificial. I al final vaig dir, pues, biologia, i si s'han de morir de fam, farem alguna cosa. L'atenció als altres la tens donant classe. Ahí està. I el contacte amb la gent. No? Soc una persona que m'agrada, pues, relacionar-me amb la gent, xerrar, ajudar... Gràcies i per favor, ha estat a casa tota la vida i està en el meu dia a dia. I ahir, pues, a la serra vam acabar, i després quan una necessita feina, pues, el quidren i proves, i resulta que de rebot t'agrada la docència. I ahir claves el cap. Tens aquesta responsabilitat en la Salle des de fa aquests mesos que estàvem comentant. Quins són els reptes? Quins són els camins que esteu intentant experimentar o anar per ahir? O quines coses esteu pensant tirar avant? Clar, bé. No és fàcil, eh? No és fàcil pensar. Ara estem en un procés al col·le de pensar on volem estar de 6 anys vista, no? I ja no on volem estar, perquè de 6 anys el que esperem és que el món sigui molt diferent a conforme és ara, no? El concepte d'educació està canviant.
durant 50 anys, 100 anys o 200 anys, l'educació està sempre la mateixa. De fet, avui parlava amb un company i dia, si portarem un visitant de l'edat mitjana al món, avui dia, una de les llocs on més còmode es trobaria possiblement fora una aula. Més semblant, a... més semblant, no? Això és el concepte que té molta gent de l'educació, és que l'educació ha canviat, la incorporació de les noves tecnologies, no? Per exemple, la renovació i la participació de l'alumne, que el professor no sigui el protagonista. Això és un dels nostres reptes a l'escola avui en dia. El protagonista ha de ser l'alumne, i l'alumne avui en dia ja no aprèn igual que aprenia fa 20 anys. I el repte de la societat és que l'alumne gestioni el coneixement, no que tinga coneixement. Qui té coneixement no domina el món, perquè el coneixement és tan ampli que una persona no el pot dominar tot. I per tant, has de gestionar-lo i compartir amb gent que té altre coneixement. I això és un altre dels nostres reptes a la Salle, que és que aprenguin a treballar en equip. Avui per avui, suposo que a tu el passa en el dia a dia, tu no treballes sol, tens un equip al teu voltant, més que un equip per baix, encara que eres un jefe, no? I en el meu cas igual, i en els xavals el dia de demà passarà el mateix. Avui per avui no treballes sol és molt poca gent. I per tant, repte d'anar evolucionant conforme evoluciona. El món, a nosaltres ens agrada dir que volem que els nostres alumnes aprenguin no per viure en el món del dia de demà, sinó per canviar el món. Perquè anar a viure en un món que ja està fet és molt còmode i pensem que bueno, si volem ser protagonistes i volem que siguin protagonistes, també hem de ser protagonistes el dia de demà. I per tant hem d'intentar ser visionaris, no? Pensar on volem arribar, sense ser agosarats, ni sense sensació d'anem a morir d'èxit, així, ni res a poc, i sempre acompanyant l'alumne, que això és una altra, fomentar les relacions humanes i generar persones. Ara seguim dient que si un alumne és brillant acadèmicament però no és brillant com a persona, doncs nosaltres hem fracassat, o la societat ha fracassat, o la família no ha aconseguit dur el seu repte endavant, que és educar un ésser humà. I la formació és paral·lela. L'educació i la societat tenen moltes coses en comú, una ve de l'altra i l'altra de la una. Quina qüestió creus que és més complicada? O sigui, tu que dones classes des de fa anys, ara tens la responsabilitat en la Salle, quina cosa creus tu que tenim que prendre més en serio per a que, bueno, pues, modificant coses en educació, puguem fer que la societat siga un poquiu més vivible, si és que existi la paraula, no? No és una pregunta fàcil, eh? No, clar. Segur que no és cert, no? Jo penso que una cosa que és molt important és dotar de més autonomia a centres educatius. I penso que això ho diran molts dels meus companys i altres directors, no? Estem molt condicionats per la política i oscil·lem com oscil·la el món de la política, i ahí tenim el panorama, no? I al final, dins de les escoles, en totes les escoles i en tots els tipus d'escoles, jo vull pensar que hi ha gent molt competent, que si tinguera més marge d'acció, sí, faria que els alumnes foren més feliços. I això és un objectiu molt important, que quan un alumne va a l'escola siga feliç. La finalitat del món, jo penso, o de les persones en el món, ha de ser buscar la felicitat. Cada un buscarà el seu camí, no? I això és un dels nostres objectius o fins amb els alumnes. I penso que moltes voltes no podem assolir aquest objectiu perquè estem condicionats per tots els llocs, ja no per la burocràcia en si, sinó perquè està excessivament estructurada i no ha de funcionar igual una escola en una ciutat xicotigua que mitjana, que en un poble, que en una gran capital, i el context d'alumnes és diferent. I de vegades s'han de donar més estructures o facilitats perquè el professorat o els centres puguin adaptar-se al context, el que siga. Si tu canvies l'escola, canvies a la societat en un futur, no ara. I en canvi els canvis van a cop de firma, de decrets, de lleis, que a nosaltres no ens faciliten gens la tasca, gens. De totes les activitats, de totes, a veure, línies d'acció, de totes les coses que feu en la Salle durant l'any o durant el curs o les que teniu previstes, de quina sents més orgullós, o quina tens més ganes de que arribi, o quina de les que has fet t'ha agradat més? No m'atrevisc, sóc incapaç de dir. I no és per ser políticament correcte.
Si d'algo, d'alguna cosa puc sentir orgullós és del dia en el que acomiadem els alumnes de segon de batxillerat. No? La graduació, l'orla, la festa que fem amb ells. No? Perquè no és una data o un fet concret d'un any, és una data i un fet concret de tota una etapa educativa de 50, de 60 xavals, molts dels quals han estat amb nosaltres al col·le des que han tingut 3 anys, i això és... 15 anys, no? A veure, clar, 15 anys. Clar, clar. Bé, entren en 3 anys i se'n van en 18, alguns en 20 i 21, no? Bueno. Però, clar, és que no és que t'hagis criat, que a vegades diu la gent, és que has convivit amb ells durant molt de temps, no? I això fa la sensació de viure en família, com a tal. I és una de les coses que a nosaltres ens agrada, no? Ja se'n van estos, no? Se'n van un camí, tens un poc de... Ja no pena, no? Pues, bueno, se te queda ahí un poc de neguit, de dir, mira, estos, no? El que han costat de criar, o este que ha sigut molt bord, i mira, se'n va, ja l'arriba a la universitat, o se'n va fer un cicle formatiu, o ell té el seu camí, i hem col·laborat amb aquesta gent, no? Aleshores, no és un fet d'un any, és... Jo penso que és la realització del nostre objectiu, no? Com a professors. Facilitar. Jo crec que són facilitadors, ho hem de fer, hem de ser facilitadors, perquè els protagonistes són ells. Tens una faena en la qual projectar-se cap darrere, cap avant, és fàcil, perquè realment el que tu estàs fent, les persones que tens davant, és, bueno, pues és una qüestió molt pareguda a la que han fet en tu quan eres, o vas ser menut. No? Com era Marc Segura de menut? A veure, en quina tipologia el clavem? Bueno, era un alumne que passava desapercebut, molt, molt proactiu, no? Pues grup scouts, teatres, esport, serra, no? Sempre fent coses. Un estudiant normal. No. D'alçar la mà o de... No, de passar desapercebut, en algunes assignatures, sí. Pues, d'última per exemple, fila, el franco tirador... No, saps què passa? Que antigament tu no t'assentaves on volies, t'assentaven on volien. La S, no? Això acabarà bé, no? Sí, la S, el número a més dels últims números, no? Normal, dins de la mitjana, jo penso que no destacava millor en cap cosa. Bueno, bon company, no? Col·laborador a més de més, i implicat en algunes causes, pues, socials i... Ja està. Recordes alguna qüestió que t'agradara especialment o...? Jo recorde, pues, bueno, algunes obres de teatre, no? Perquè ja no en si l'obra de teatre, sinó tot el fet de preparar-la, no? Els assajos, les rises, les tomes falses que no es gravaven, no? I aquests moments de darrere de l'escenari que t'ho passaves molt bé. Després, recorde la serra, no? Excursions a la serra, de sentar-te a veure paisatge i a disfrutar de pintura al natural, que diguem, no? Pintura viva. I aquestes coses sí que les recorde. De fet, intente tornar a repetir de tant en tant el temps. Has fet alguna activitat en els teus alumnes que van fer en tu, en algun moment, alguna eixida? Alguna... Bueno, sí, jo penso que el món va tan ràpid, no? I és molt trist. També és una cosa que em fa molta pena. Clar, jo soc biòleg de bota, m'encanta el context on vivim, el coll és... I no soc molt xovinista, no? Però penso que el coll en quant a paisatges és excepcional. Si t'agrada la serra, si t'agrada la mar, evidentment, no és el millor paisatge, t'has de desplaçar. I em dona molta pena veure alumnes en 8, 9, 10 anys que coneixen exclusivament el parc natural de la Font Roja, que és molt important, evidentment, no? Té el seu valor. Però és que hi ha uns indrets meravellosos, no? Com puguen ser els Canalons, el Barranc del Cinc, Sant Cristòfor, la Serreta... I reconeix per ell que no es coneixen, no? I coneixen exclusivament el centre comercial, que digueu. Aleshores, si se'n portem a la serra, han de conèixer, no? I tenim un programa, un projecte que gestiona el Departament Científic, per exemple, que és anem a conèixer diferents paisatges del Coll. Hi ha alumnes, de veritat, que t'esportes a Castellà, al Castellar, que està a 30 minuts. És un passejat des de la Salle i no ho han conegut. I alguns ja són barbuts, que dic jo, de veritat. Com estem en eixe... no sé, Regreso al futur o algo així, no? Una pel·lícula d'estes d'anar i tornar. Recordes algun moment que quan eres quan vas ser
de xaval, quan eres estudiant, alguna d'aquestes coses que vas dir, això, si algun dia jo estic allà i dono classes, no ho faré, ara ho has fet o no ho has fet, ho has acomplit? La veritat és que jo fins ben major no em vaig plantejar la possibilitat de ser professor, no? Sí que és cert que a la facultat, quan intercanviàvem apunts i algunes coses, jo tenia molt mala lletra, molt mala lletra. Gràcies que existís l'ordinador, perquè si no, jo tindria un seriós problema. I jo no podia deixar apunts, aleshores sí que intentava intercanviar els meus coneixements d'algunes assignatures en alguns companys, aleshores explicaves, no? Però penso que és el més a prop que vaig estar de la docència, això, i alguna assignatura d'aquestes d'educació ambiental, per exemple, que era purament teòrica, i dius, no pot ser, no? Que estigui dient-me que he de treballar de forma pràctica, però no ho fem pràctic, no? I per ahir va haver algun boicot en alguna assignatura d'algun company. Si quan eres més jove eres un poc més revolucionari, no? I vam alçar la mà i vam dir, aquesta assignatura no pot continuar així, no? O sigui, venim així 4 hores seguides d'assignatura, que és antipedagògic, en 2 persones parlant de tiró. Però és que estaven parlant, metodologies, i heu de fer cooperatiu, i pràctiques, i dinàmiques, i dic, per què no fem algo d'exemple, no? On trobem això? I ahir sí que es va fer una xicoteta revolució a l'aula. Però poca cosa més. Pues jo crec que t'han conegut prou, no? Sí. M'ho s'ha oblidat dir que eres pare de 2 xiquets. Sí. 12... A veure... 13 6 i primer de l'ESO, però són 13 anys i 11. Sí, Arnau i Roger. I que estàs en el col·le i que... Sí. I això de doble relació que complicar. És complicat, eh? És complicat. Perquè el xiven és companys, no? O sigui, és que... Sí, a més jo sí que a vegades dic, a veure, si un pare del col·le, que no sigui el professor, no s'ha d'enterar d'una cosa, i jo tampoc vull saber-ho, no? Perquè si no estic ahí i... Però bé, es porta bé, entre altres coses perquè com estic moltes hores al despatx i poques prescorredors, no els veig molt, no? Però sí que hi ha uno d'ells que quan em veu, diu, estarà i continua, el més major, no? Este preadolescent que tenim així. Serà especial per ells també. Clar, sí, no? Una sensació. Intenta respectar-se de vegades en el col·le, no? Pues bueno, la relació pare-fills, pues... Jo em plantejo quina situació seria entrar a classe a fer-li classe de biologia al meu fill. No sé com seria. I espere no saber-ho. No, va més per lletres o...? No, hi ha de tot, no? Jo penso que més tecnològic, a lo millor. Però bueno, anirà per on vulguis, però el que fugirà seré jo, si puc. No? Bé, pues bueno, t'han conegut un poquiu, i que tot vagi bé. Moltes gràcies. I anirem parlant quan vulgueu, poquet a poquet, i anirem coneixent coses d'eixes que teniu ahir en la llista de reptes. Molt bé. Bueno, moltes gràcies, i vosaltres ja sabeu, més personatges en no res.